benvinguts a l'Illa Punteria. Avui ens trobem a Sony Lab Studios, hem anat segrestant i entrevistant alguns actors i ara toca doncs, la Neus Cendra. I res, doncs, moltes gràcies per voler participar en aquest segrest. Gràcies a vosaltres per segrestar-me. Sempre és un plaer. Nosaltres som un podcast de One Piece en català, tenim moltes ganes d'aquests episodis nous i clar, amb tu parlo amb una veterana ja de One Piece perquè vull dir, els últims episodis sí que vas fer 12 anys, però tu quan vas començar això potser fa uns 20 anys, no? Sí, que vas començar amb la sèrie. Uns 20 anys aproximadament, sí. Llavors, clar... Era bastant més jove que ara. No, nosaltres també. Nosaltres també érem molt joves. Has interpretat en Chopper, per qui no l'hagi reconegut, i bé, el Chopper és un personatge molt emotiu, no? És un personatge que passa per moltes etapes des que va començar a Drum. Llavors, com creus que ha evolucionat la teva manera d'interpretar-lo des de l'inici, des de fa 20 anys? Perquè també hi ha hagut també les pel·lícules, hi ha hagut un seguit de coses. Al final, nosaltres ens devem al ninotet. O sigui, com ell evoluciona, hem d'evolucionar nosaltres. Evidentment que han passat 20 anys, clar, jo no tinc l'edat d'aleshores, a la meva veu també aquests 20 anys... De fet, quan ens van avisar que arribaven nous capítols, m'ho vaig plantejar si podria fer-ho o no. No sabia si podria aguantar. I, encara Déu-n'hi-do. El que passa que, clar, ja ho sabem, el Chopper està aquí dalt, sempre crida, i jo tinc la veu més aviat greu. Aleshores, és fer el falset aquest. És fer el falset aquest, trobar el punt des d'on treballar. Però sobretot és això, és anar-lo seguint amb ell i anar creixent amb ell, d'alguna manera, no? De com era al començament a com és ara, doncs, sí. A més, el Chopper, com un dels membres del Barret de Palla, ha viscut moltes aventures amb la tripulació i em pregunto, ens ha preguntat un fan, si recordes alguna escena molt difícil de gravar o molt difícil del Chopper en si. Ostres, de les difícils va ser des del començament, quan està allà plorant, no? Que després se'n va amb la tripulació, però aquella jo la recordo de patir-la, perquè clar, és molta estona i cridant i tal, i clar, era el començament d'aquest personatge, ara el tens més per mà, no? Però en aquell moment no era tant, i ostres, tu, i a més et feia paneta també, no? Que deies, pobret, no? Com que té aquesta cosa tan tendra, no? Tan emotiva sempre el Chopper. És el més petitó també, d'edat. Sí, exacte, és el nen, la criatura. Potser, crec que ara potser no ho és tant, o sigui, sí que és nen, però no tant, no? Té una forma més madura potser de reaccionar. Exacte, tot el tema de metge i tal, quan agafa el punt aquest de ser metge i tal, o quan es transforma, no? I de cop i volta treu la valentia, que primer dius, ai senyor, no? És tan innocent, ai mare meva, ai no sé què, doncs de cop i volta, no? Sí. Ostres, tu. Que se'm fa difícil l'entrevista, perquè clar, jo sento la River Song. Clar, és que la River Song és més propera a mi. Clar, no, és el teu to de veu, llavors sento la River i ara em dispararà. Com et prepares per aquesta veu, no? Per arribar a aquest falset amb el Chopper? Clar, és que, com dèiem, aquesta veu més greu, el ninot bufó que és el Chopper. Com tu muntes això? He d'escalfar abans. O sigui, si vinc just havent acabat de dinar, per exemple, em costa una mica el començament, perquè és una qüestió també de diafragma, de poder treballar, tenir prou espai, no? Perquè el diafragma treballi, poder treballar més des d'aquí baix, pels crits, i això, no? Poder tirar cap amunt. I si vinc al matí, per exemple, o depèn de quin moment, si no he treballat abans o no he parlat gaire, vinc a dins del cotxe jo escalfant veu per anar-la tirant amunt. I l'ultrapíndola, doctorina. Sí, exacte. I anar-la pujant, no? Ultrapíndola! I anar-la pujant amunt per arribar quan sigui l'hora i l'hagi de cridar, perquè si no arribo. És que és bèstia. És molt intens, és molt intens. És un animal, pobret.
Però, bueno, evidentment hi ha la part ara que es converteix en un monstre i que també parla, que això sí que deu estar modulat. Sí, perquè exacte, si no, exacte. pobra. No, ho faig amb la meva veu i després llavors ja ho editen modulen. i, hola, Sí, hola, exacte, soc, li donen aquesta cosa. Sí, perquè si no ara- queda estrafet, si ho faig jo, queda estrany. Qui és aquesta? Sí. No, perquè clar, és un canvi molt, molt fort. Vull dir, torno amb la Riva, no? Però del teu registre normal, la Riva, al Chopper, és que, clar, si ho fessis gutural, dius, què està passant? Sí. L'han canviat. I no acostumo a fer dibuixets. Ja, abans sí que en feia, però ara no. Alguna cosa, però generalment faig senyores de la meva edat. Això em recorda una mica a la Cristina Mauri, també, que quan feia el Shin-Chan, o ara fa uns anys va fer una sèrie de TV3, una producció pròpia, que també feia el mateixa veu del Shin-Chan. Clar, ella també té una veu greu. Sí, i tant. Vull dir, la sents a Lucifer, i ella és un don, té greuet, greu, no? sí. I llavors salta el Shin-Chan i fa un falset molt bèstia, llavors ha de ser un exercici terrible. Sí. Bé, forma part de la feina. Llavors el Chopper té escenes, com deia abans, molt emotives, perquè tot el seu passat és molt dur, és el meu favorit, però és que el passa molt malament. Vull dir, és molt innocent, veu la calavera i es pensa que allò és de pirates i no, és que és verinós i, coses. Bé, és que és bo. Sí, és pura innocència i no hi ha maldat. Llavors intenta fer el millor i llavors és quan la doctorina, llavors dius, doncs ara t'ensenyaré a ser metge perquè, òbviament, pobret, no arribes. No. I clar, hi ha un... Doncs això, té moltes escenes de plorar i d'emocionar-se i de cridar. A Thriller Bark, per exemple, hi ha moltes escenes d'això de la imateta meva, ell té molta por, els zombis, el no sé què. Llavors, són uns salts emocionals molt forts. Llavors, com gestiones aquestes escenes tan intenses a vegades, de les emocions, la por potser és més fàcil, però aquests crits... Gestionar, aviam. Nosaltres, per ofici, diguéssim, ens és relativament fàcil, no?, passar d'una emoció a una altra. Perquè tu arribes aquí del carrer i de cop i volta has de fer un drama o has de fer una comèdia i has d'estar aquí dalt, o has d'estar, en canvi, depressiu total. Això, tires d'ofici. Per fer els canvis aquests, tires d'ofici. Clar... No, que com gestiones aquestes emocions, tires molt d'ofici. Tiro d'ofici, sobretot, i després això, no? O puges més amunt, o puges més avall, i el tema veu, al final, no? I anar-lo seguint amb ell, i deixar-te portar. És que al final la nostra feina és això, o sigui, has de mirar l'original i t'has de deixar de portar. L'original és més agut, encara. Sí, no, és que aquells aguts no hi arribo jo. No sé si m'equivoco potser, però és una actriu de doblatge que també fa el Pikachu original, vull dir, són molt aguts, vull dir, els drams d'aquesta senyora. Sí. Llavors... Sí, no, clar, jo no els tinc, aquests aguts ja de sèrie, no els porto de sèrie ja. No n'hi ha ningú més, és ella i ja està. Sí. No. Clar, hi ha preguntes que les hem fet nosaltres i algunes que les han fet els fans de One Piece, perquè tenim un grup, 1.600 seguidors, gent allà, i vaig preguntar, escolta, ara anirem a l'estudi, quines preguntes faríeu als actors i tal. I una de les preguntes que va sortir és si et senties identificada en algun aspecte d'en Chopper. Identificada? La innocència, la passió per alguna cosa concreta, perquè ell és una passió de la medicina. Innocència no. És mala! Mala tampoc, però no, innocent tampoc. No, apassionada sí, no? A mi la meva feina m'apassiona. Això és un regal, jo ho tinc claríssim. Per tots, Però t'has gaudit moltíssim amb tots els personatges, vull dir... Però és això, per nosaltres és un regal poder fer això. És una sort que tenim, sí. El d'això, és que em vaig perdent perquè algunes me les mig invento. Dic... mira, doncs, després d'anys de sequera d'anime a la televisió pública, que vam estar fins al 2020-2021, que no hi havia res. Hi havia alguna reposició de Bola de Drac, alguns episodis nous de Conan, així molt saltejats. Clar, ara han passat uns anyets i One Piece torna. One Piece torna després de 12 anys, que no hi ha hagut episodis nous, sí que hi ha hagut les pel·lícules, però no hi ha hagut episodis nous, no hi ha hagut la història, diguéssim... La continuïtat, sí.
Llavors, com veus tu el futur, no, d'aquesta professió pel que fa doncs, a l'anime en català? Clar, ara en aquest moment TV3 ha recuperat una pila de sèries que havia fet anys enrere, no? I que ha comprat noves temporades i seguim. Clar, què va suposar l'anime en el seu moment? Va suposar que gent que potser no és catalanoparlant, que no fa servir el català com a llengua habitual, doncs mirés la tele en català i el català formés part de la seva vida. Què ha passat aquests anys? No? Hi ha hagut una desconnexió en aquest sentit i els joves anem perdent, a cada bugada perdem un llençol. Sí, totalment. Clar, tant de bo serveixi ara tot aquest anime que està entrant per tornar a enganxar gent, que tornin a veure sèries en català, tornin a enganxar-se al Super 3, sí, els joves, exacte. Que és el futur. Ja som granadets, però clar, jo soc professor i veig a l'institut els alumnes i jugant en castellà, perquè els seus referents són en castellà. Llavors, falta... que és impossible, no? És molt difícil tornar a una època que no hi havia plataformes... Exacte. Seria una pretensió imbècil, no? Però la qüestió és... intentem fer uns referents. Ara és One Piece, però podria ser qualsevol altra sèrie. És igual, el que sigui. Que hi hagi coses noves, que el Super 3 de la Laia Cervera ha apostat per molts animes i, bueno, ella més que ningú ha lluitat perquè això arribi aquí. Bueno, no aquí, a Sorilat, arribi a Catalunya, no? I ostres, calen més sèries i calen més coses que els alumnes, bueno, els meus alumnes no només, que els joves i nens de Catalunya doncs puguin tindre de referent. I ja està. Tot el que són els detractors del doblatge, hem de fer memòria del que va suposar el doblatge pel català. Sí. Perquè abans dèiem un busson, no? I vam aprendre que es deia bústia. I com això, tantes coses. I hem normalitzat una sèrie de coses en el català gràcies a TV3. Que és això, el que dius tu és veritat. Ara amb les plataformes és molt més complicat. Abans tenies la primera, la segona i TV3. I com alguna privada, però TV3 feia la competència molt bèstia a les privades. Exacte, i vam fer una aposta molt bèstia que va funcionar. Que també l'anime abans es venia a quilo. Sí, clar, ara no. Clar. Però sí que és cert que s'ha perdut tot això i que grans plataformes com Crunchyroll i etc. podrien dir, ei, tenim els drets de One Piece, doncs agafem els 516 que ja estan doblats i tinguem-los públicament. Que TV3 els cedeix gratis, aquests àudios, que només cal pagar la gestió de posar-ho. No es fa. I això no és cosa de TV3, no és cosa de la Generalitat, vull dir, hi ha d'haver voluntats i no hi ha voluntat de fer això. Llavors, veus gent al metro que mira One Piece i el mira amb subtítols en castellà perquè no hi ha més remei i ho veuen en aquestes plataformes. Llavors, falta això, falta tornar, diguéssim, al que va arribar a ser el Conan, no? Va estar 7 anys que no hi va haver episodis, nosaltres hem estat 12, però Conan ha sigut tanda. I és l'idioma, després del Japó, que té més episodis a mesos. Vull dir, el català abans ho havia sigut One Piece. El 2010 One Piece era, el català era, l'idioma que havia més episodis de One Piece després del Japó. Ens hem deixat perdre això. I al final han passat moltes coses. Hi ha un context de crisi, de tot. Hi ha hagut polítiques també, que estaven en contra del doblatge en català. Això va existir durant una època i que pensaves, això s'ha acabat, comença't a buscar una altra feina perquè això no... Ara veurem què passarà amb la intel·ligència artificial. Sí, bueno, és l'altra guerra. És una altra guerra aquesta, que ja vindrà. Bueno, almenys amb dubte sembla que ja s'ha estat negociant coses, s'està apamant també en Madrid, sembla que hi ha una mica de consens. A veure, però les coses evolucionen, i avancen i fan por. Fan por. O sigui, a nivell laboral penses, per una banda, però després a nivell social el que suposa és un altre problema. I jo crec que la part cultural, la que rebem quan veiem una sèrie, una pel·lícula, etc., ostres, és que la gràcia que té que X actors donin la seva ànima, que la seva interpretació personal als personatges, és que això es pot perdre. Llavors, què ens quedarà? Tot prefabricat? Prefereixo que la IA em faci comptabilitat que no que em faci el doblatge. Clar, la IA ja té aplicacions que ens treu feina, no? Doncs que ens tregui feina, no art. Exacte. Al final estem amb això. Exacte. I el Sergi, que és l'altre assessor, és dibuixant i ell també ho diu, ostres, és que
Jo prefereixo que la IA em faci la rentadora. Clar, aquí està, No que que em em tregui la gestioni meva aquestes feina. coses. Sí, Clar. Ai, ara, no. Dic, ara m'he perdut no, perquè hi ha barba negra, però és que estàs a sota. Què més? Per tu, què et suposa més repte? Doblar un personatge així infantil, amb veuetes i tal com el Chopper, o algú doncs, més proper al teu registre com la Riverson? Per mi és més complicat el Chopper. Sí, em Per suposa... tot el falset, Sí, a nivell de la veu vocal i tal, em suposa un repte. Jo tinc el meu spray d'un oli de d'herbetes i tal, que després de fer-ho és el tirar una miqueta, per favor. Exacte. Sí, no? En canvi, ties apassionades, amb energia i tal, això a mi m'encanta. Està en mi. Nosaltres, a part de ser un podcast principalment de One Piece, no? Però també hem fet alguns directes parlant de Doctor Who, de sèries on tu has participat, i al final sents la Riversong i clar, és que és un altre món, és un altre estil. No? Sí. I ara ja tenim unes preguntetes que són així més o menys extras, però clar, amb tu és molt difícil, perquè ja ets un personatge de One Piece. Bàsicament diu, si visquis dins del món de One Piece, això ens ha fet un fan. Vale. Quin rol creus que tindries? Si series pirata, si series un soldat de l'armada, un científic boig, de tots els papers que hi ha? Pirata. De moment guanya per unanimitat. Menys el Mieza, que ha dit científic boig, perquè és el que li toca fer ara. A ell ja li agrada. No, però home, està clar que són els bons. Sí, home. Són els bons, està claríssim. I tant. I en aquest context, voldries tenir el poder d'una fruita al diable, tot i saber que no podries nedar mai més? I si en volguessis, quina seria? El Chopper ja partim que té una fruita que és un rang que es pot convertir en humà, però bueno, no sé pas si tu tindries alguna predilecció o una cosa. El Jaume Mallofredi que faria tempestes per espantar els nens del barri. Ha dit això, vull dir. O bombes fètides, vull dir, pots dir el que vulguis. One Piece es pot fer tot. Sí. No, home, tenir un poder sempre mola. I tant. Sí. Ara no sé quin, No sé. Hi ha de tot. Pot ser elemental, de treure foc, o de tirar llamps, vull dir, pot ser qualsevol cosa. El d'invisibilitat. Ostres. El de l'Absalom. Bueno, és un poder molt útil, al final. Pots estar a tot arreu. Fer-se fonedís, exacte. Sense que ningú sàpiga. Sí. No, el Sanji és el poder que volia tenir i li van troncar. Hi ha aquesta batalla de Thriller Bar és que tu em vas trencar el meu somni. Clar, perquè ell volia espiar els lavabos, bueno. Del masclisme de One Piece ja en parlem un altre dia. Sí, deixem-ho estar. Això és millor aparcar-ho, perquè té la marinera. Doncs ara sí que hi ha una coseta que m'agradaria... Espera, un segon, una última pregunta. Digue. És l'única de la tripulació que hem pogut entrevistar. Bueno, de moment. I què et sembla el redisseny del teu personatge després del salt temporal de 2 anys? De 2 anys. És més rodonet, és més petitó, potser, inclús. És més petitó? Potser sí. No, però és això, té aquesta cosa, com sí, més boleta, no? És més... És cookie, segueix sent cookie. És que... És molt mono, i no sé, a mi és que sempre m'agrada. Posa'l com vulguis, Que és molt maco. És molt maco, sí. De fet, no ho he dit en càmera perquè soc tonto, però volíem fer el primer... De tota la tripulació volíem parlar primer amb tu, perquè en els seus orígens, quan es rumorejava que arribava One Piece, aquell glossari que vam preparar l'altre assessor i jo, la primera persona que ens va dir sí, deixeu-m'ho veure si puc fer arribar, va ser tu. I és una mica amb tu va començar tot i volíem tancar aquest cercle, doncs, ja que per fi ha arribat, perquè recordo mails de no, encara no se sap res, bueno, què farem? I nosaltres no sabem res fins que no ens truquen de l'estudi i ens diuen ei, ve One Piece! Vinga, comencem a buscar dates. Doncs en aquest cas, per cronologia, perquè hi ha hagut altres actors que també ens ho han agafat i tal, però la primera que va dir sí, a veure si puc fer alguna cosa va ser tu. I des d'aquí doncs també una mica aquesta entrevista que és que per mi era molt especial. Per mi, pel podcast, evidentment. I res, hi ha una part de teatrillo que és molt, molt tonta. Sí? Que he agafat una línia... Agafo les ulleres. Sí, a la Sílvia l'ha passat que no diu l'agafa de cerca i he agafat les de cerca no veig res. Ha agafat les del Mallofré. Si és que no estan bé, no estan bé. Vaig interpretar un text del Chopper que he agafat de Punt Hazard, vull dir, això no m'ho he inventat jo, això existeix i crec que ja l'has fet. Amb la veu del Chopper. La motxa ja està, sí, això...
Ja està fet, això. Sí. Ja està acabat. Veus? He de tirar cap amunt. La. Exacte. Ostres, no! Són la resta dels nens! No podem deixar que passin d'aquí! Motxa, si vols salvar els teus amics, necessito que m'ajudis! Ultrabraços! Bueno, espectacular. Espectacular, vull dir. Ostres, tu. És que no tinc paraules. És molt bèstia, és molt bèstia. Podries dir una cosa més? Perdona pel circ, No, ja. Així, tots calladets. Dir ultrapíndola, com ho quedaria el Chopper. És que tenim una secció, sé que és abusar, No. Tenim una secció que es diu l'ultrapíndola, Vale. on fem píndoles de coses, no? Vale. Parlem a vegades de One Piece, principalment és de One Piece, de fet. Sí. I, ostres, doncs poder abusar i quedar-nos amb el tall i a fer-ho oficial de dir, mira, no només som l'ultrapíndola, sinó que ho ha dit la Neus. Ultrapíndola només, Sí, sí, no? Sí. Ultrapíndola, no hi ha Literalment article és- ni res, O no? ultrapíndola. Ultrapíndola. Vale. És només d'això. Vinga, ho provo. Ultrapíndola! Ja està. Espectacular. Sí? Sí. Puc tornar a repetir, A la primera, És M'ha agradat. que és M'ha això, agradat. no? És això? Sí? Sí, vull dir, vale. estan contents. Doncs ara ja l'últim cirquet més, ja no faig més el numeret. Nosaltres en el podcast, quan volíem tancar l'episodi, l'última frase que es va dir en el 516 és anem al nou món, que era, bueno, doncs, ja el que toca ara és aquest salt de 2 anys i tal, no? I ho hem estat dient com a reivindicació de, bueno, volem anar al nou món, no? Vull dir, fem aquest crit, a veure si arriben nous episodis, i hem fet campanyes, hem fet coses, però clar, ara ja han arribat, i ara ja ho tenim. I ara en tenim. Llavors anem a casa. No, ara la frase habitual de One Piece sempre ha sigut el continuarà. Llavors nosaltres en el podcast, quan volem tancar l'episodi, diem, bé, i com diríem a l'anime, llavors assenyalem a la càmera l'objectiu, i diem, continuarà. I em faria molta il·lusió si poguessis fer això amb una mica de veu del Chopper. Que ja sé que és forçar-te, però No. és que a mi m'encanta. I la frase és? Continuarà. Només el continuarà, Jo dic, com diríem a l'anime, i llavors faig així, Vale. i si pots fer també el braç, i ja està. Doncs va. I diem els dos continuarà. Vinga. D'acord? Doncs, bueno, primer, moltes gràcies per haver Gràcies a accedit a vosaltres. l'entrevista, perquè també, ja que ho tanquem, doncs ho tanquem bé. I res, doncs, com diríem a l'anime, Continuarà! Jo vaig néixer lluny d'aquí, a l'illa Punterí.